La setmana passada també us parlàvem d'objectar la declaració de la renda a les despeses militars. Precisament un exercici d'objecció i de protesta és el que s'està fent, concretament està fent una plataforma ciutadana a les Garrigues, que s'ha mobilitzat en contra d'una planta incineradora de biomassa que s'ha de construir a Juneda. El motiu principal d'aquesta protesta és que al darrere d'aquest projecte hi hauria una important empresa basca d'armament. L'empresa en qüestió és Sener, que controla la incineradora en un 70% i que es dedica a fabricar sistemes de guiatge de míssils per l'exèrcit espanyol. La plataforma Garrigues per la defensa del territori lamenta els pocs escrúpols a l'hora de recórrer a inversors d'aquest tipus. Ara saludem a Miquel Andreu, que és membre d'aquesta plataforma. Miquel, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. A què va destinada aquesta incineradora i què hi pinta una empresa d'armament en tot plegat? Doncs la incineradora està pensada per cremar 125.000 tonelades de matèria forestal a l'any, justament en una zona on no tenim boscos, o no tenim boscos suficients, almenys per aquesta capacitat d'aquesta incineradora. Per tant, el que es planteja aquesta empresa és cultivar arbres amb un 80% per cremar. És a dir, la resta, el 20% serien restes de poda i el residu forestal. Mm-hmm. És a dir, en un lloc on no hi ha un recurs, en lloc de posar les centrals on sí que hi ha el recurs, s'està intentant imposar una macrocentral sense tenir bosc i per cremar cultius que s'hauran de plantar de nou. Qui i per què creieu que ha permès que es construeixi aquesta planta? Nosaltres creiem que tot això va anar molt vinculat a les subvencions que tenien fins a aquest mes de gener les energies renovables i que el govern de Madrid, del Partit Popular, s'ha carregat. Per tant, veiem que sense aquestes subvencions la viabilitat econòmica de la planta està qüestionada. I veiem aquests moviments del boom i d'especulació amb els quilowatts, amb la generació elèctrica, que suposava el fet de tenir subvencionada aquesta producció. Quina és la resposta que heu rebut de la gent de la comarca a la vostra iniciativa? De moment portem més de 1.000 signatures recollides en una comarca amb molt poca població, amb pobles molt petits, això ja és considerable. Hem rebut adhesions d'entitats, d'AMPES, també de col·legis. Ens hem reunit amb tots els grups municipals de la capital de la comarca, ens hem reunit amb els diputats d'algunes formacions parlamentàries, hem fet xerrades, assemblees obertes, amb molta assistència, molt interès, i realment l'oposició ja comença a ser palpable i contrasta amb la falta de suport públic explícit que té la central. I què creieu que passarà? Quan es van eliminar les subvencions, creiem que el projecte es faria enrere per la falta de viabilitat econòmica. El que estem veient és que el projecte no s'ha retirat, però tampoc té la signatura definitiva del conseller Recoder en aquest cas per tirar endavant. Llavors ja com estem en un punt de una mica encallats de frec a frec, que l'empresa no desisteix i nosaltres tampoc. Esperem que no s'acabi fent. Doncs avui hem intentat explicar-ho a tot el país, el que esteu fent a les Garrigues i el que esteu proposant. Miquel Andreu, moltíssimes gràcies per haver-nos atès i també bona tarda. Moltes gràcies a vosaltres.